La plataforma de veïns i comerciants de la platja de Palma vol impugnar la llei aprovada pel Parlament Balear que permet l'execució de la reforma de la zona. El Consorci ja ha manifestat que aquesta impugnació no serà factible. Demà és el darrer dia per presentar al·legacions al projecte. El dia que llueva, usted passearà por aquí encima. Pero el dia que no llueva i que no hi ha agua, usted podrá passear por aquí. Pero en vez de la diferencia es que en vez de haber basuras como hay ahora, habrá zona verde. Estan preocupats perquè en tot aquest temps no han aconseguit cap compromís polític que els garanteixi la protecció de les seves cases. L'Associació del Torrent dels Jueus és una de les moltes que ha presentat al·legacions al Pla de Reconversió Integral de la platja de Palma. També ho ha fet avui la plataforma de veïns i comerciants de Palma i Llucmajor. En la seva petició demanen la retirada del pla o la inclusió de totes les al·legacions particulars. Si no, amenacen d'impugnar la llei que permet executar la reforma de la zona. Se expresa claramente que hay visos de esta ilegalidad que se pone en conocimiento y que si no se llega a un acuerdo con las partes implicadas y con los ciudadanos, evidentemente se reservan la posibilidad de impugnar la ley ante los tribunales de justicia. La ley cumple absolutamente todos los parámetros que una ley de estas características tiene que cumplir y de hecho, bueno, pues el Parlamento así la aprobó con los informes correspondientes y por lo tanto la ley está absolutamente vigente, si no hay ningún lugar a dudas a ello. Ara comença el torn dels ajuntaments de Palma i Llucmajor. Tenen fins dia 9 de desembre per elaborar informes vinculants sobre el pla. Per estudiar amb detall, el miler d'al·legacions demanen més temps. Si aconseguim guanyar garanties de viabilitat, confiança de la ciutadania, compromís de canvi en aquesta zona, ben val la pena invertir uns mesos. El PSM també ha aprofitat les darreres hores del termini per presentar 15 al·legacions sobre diverses zones d'actuació amb l'objectiu de conservar-ne la identitat i el patrimoni històric.